nedador del Club Natació Badalona, des dels 8 anys practico aquest esport, així que m'hi sento molt còmode. Podent natació he tingut uns grans resultats destacables, així que campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, però li dedicava moltes hores i no li tira potser uns grans resultats. I amb carrera a peu sí que m'he sentit sempre còmode, no? Sense haver-ho entrenat, ja dic, crec que tinc una certa facilitat en aquest esport, una mica innat, d'altres esports que m'hi sento més còmode. No? Després també amb el ciclisme, potser és l'esport on potser sí que a dia d'avui encara em sento una mica més fluixet, però crec que m'he igualat molt. I crec que al principi sí que era un dels tres esports del sector que tenia més fluixet, però avui dia s'ha igualat molt. Gràcies al meu entrenador de natació, en Jonathan Gómez, que em va animar a participar en aquest aquatló que es fa sempre a l'octubre. Jo a la pretemporada sempre m'agradava córrer i se'm donava bé, així que m'ho va proposar i jo encantat hi vaig participar, em va motivar. I en aquest aquatló me'n recordo que el Joan Mallol, el director tècnic de la Federació Catalana i també encarregat de l'atracció de talents i de tecnificació aquí a Catalunya, em va veure competir i em va proposar animar també a seguir participant en diferents aquatlons i proves de triatló, així que em va proposar també a mi i a la meva mare que ens compréssim una bicicleta perquè jo no en tenia, no sabia què era això del triatló, perquè era un esport dur, però sí, finalment em va enganxar. Els canvis que he notat a nivell internacional, sobretot en els tres sectors, el nivell es veu molt augmentat. La veritat que en tots els nivells, de ritme, competidors, no hi ha cap moment on es descansi, no? Per fer un petit repàs, des que se surt a l'aigua, se surt a tope, reps, cops, les boies són 60 tios que tenen que lluitar per passar per un mateix lloc, a les transicions no pots descuidar ni un segon, no? En el sector de bici, jo puc recordar que potser aquí a nivell nacional tens moments on pots beure aigua, et pots alimentar. Jo recordo proves a nivell internacional de no descansar ni un segon, no poder menjar-te ni un gel, ni poder-te hidratar en 40 km del ritme, perquè vas amb un pelotó de 40 persones a 50 per hora i no pots ni deixar anar de mans perquè en qualsevol moment pot ser un accident, perquè vas molt ràpid. Així que la tensió és molt elevada, no? A baixar-te a la T2, 60 tios també lluitant per la posició, sortir a córrer al màxim, no? I així que la veritat que a nivell internacional el ritme és elevadíssim amb els tres sectors i no et pots descuidar en un moment, la concentració i la tensió és màxima en tot moment. S'ha evolucionat molt en tema d'entrenaments, esperar para, no? Jo també he viscut, recordo, no? En el meu club, el 2008, es feien inscripcions el dimecres abans, tenies que fer-ho per via fax, i no em fa tant, són 12 anys mirant enrere i recordo proves molt locals de 100 persones com a màxim, ja era un gran què, i avui dia la més petita té 400, 500 participants i ha crescut moltíssim, no? I jo també al seu costat, també la meva evolució com a triatleta fins a l'elit, també l'he anat progressant i també a nivell internacional he vist aquesta progressió, no? Des dels primers campionats d'Europa, com estan muntats ara, ha crescut moltíssim i crec que encara té molt més potencial per créixer. Som un esport molt jove i crec que sempre ens anem reinventant i adaptant a les novetats.